Després d'un cap de setmana d'exaltació, falleres a València, avui s'han obert les portes del Museu de les Ciències per a rebre ninots. Cal que estiga tot enllestit per a divendres de vesprada, que serà quan s'inaugure l'exposició del Nino 2023. Ninots, artistes i comissions prenen la ciutat de les arts i les ciències de València durant 2 dies. Avui i demà aniran eixint dels tallers i desfilant per ací els quasi 800 ninots que volen ser el ninot indultat d'enguany i salvar-se de les flames del dia de Sant Josep. La Falla Comte Salvatierra ha sigut la més matinera i l'artista Javier Álvarez, amb la proposta infantil, el primer en posar al fotocol i xafar l'exposició. Els de Vis, pare i fill, portaven segons després l'aposta de la Falla Gran. Més enllà del titular, el que volien era tornar ràpid al taller per a seguir treballant. Claro, estem en unes fetges que si traguem podem seguir treballant millor. A saco ja, treballant dissabtes i diumenges i fer jornades de 12 hores tots els dies. Seran 48 hores d'anar i vindre d'artistes fallers, últims retocs i comissions il·lusionades que estan institucionalitzant este acte d'entrega del ninot. Perquè ens fa moltíssima il·lusió vindre enguany després de tot el que hem passat. Y con muchísimas ganas. Ya estamos aquí, entonces esto ya es una cuenta atrás. Tenen la possibilitat de fer entrega del ninot, de veure el seu artista. Que és un dia de començar la festa, d'estar tots junts i d'alguna manera donar-li foc a les falles, no? El cap de setmana ja podran vostès conèixer totes les propostes juntes i votar les que més els agraden. Recorden que, com cada any, els ninots indultats estaran en les mans del públic.